és una responsabilitat que assumeixo pues, en tota la humilitat del món a intentar pues, contribuir, la mesura que sigui possible, de posar un accent ebrenc, un accent del TAIC a un consorci pues, que realment fa una funció molt important, gestiona un dels béns naturals més escassos que tenim, que és l'aigua, i per tant, en moltes ganes de començar a treballar, a posar el meu granet d'arena, agraint evidentment la feina feta pels meus antecessors.